Família, bon dia. Bon dia. Estem destrossats. Hem agafat un vol fora d'hores. Bueno, tampoc tan fora, a les 8. Ens hem llevat a les 6 del matí. Fora d'hores per la gent que no treballa. Exacte. Dia 3 per conèixer Rosalia. Avui anem a París. Família, ja estem a l'aeroport. Us he d'explicar una cosa sobre la Laura, que és una noia que al matí li costa molt. Està més lenta, més tímida. És molt solitària, la Laura, oi que sí? Jo, sense un cafè i sense haver-me despertat després d'unes Unes hores normals. No vull que ningú em parli, no vull que ningú em toqui els collons, no vull saber res. La gent em molesta, tot em molesta. I ho hem d'entendre i respectar-ho. Sí. I, tot i que m'aixequi molt d'hora, també em costa molt adormir-me. Vol dir que m'agraden molt les nits i jo... Ets una noia nocturna, això... 100%. Això és important, que cadascú sàpiga quin és el seu ritme del seu cos. Jo sóc un home de matins, tu ets un home de nits. Jo duro fins a les 4 del matí, perfectament. Però al teu dia a dia, si tens una rutina... Ha de ser així. Bueno, és que tu quan estaves a Praga, ella abans de venir aquí estava treballant a Porsche a Praga. I te n'anaves a dormir molt tard. El mateix, m'aixecava... I s'aixecava a les 8 o a les 7 i pico. Sí, 7 i mitja, 8. M'anava a dormir a les 3. Mirant TikToks compulsivament. Sí. Aquesta nena té una cosa que és molt forta, que és que no diferencia entre vertical i horitzontal. Llavors nosaltres fem un TikTok i ella es pensa que el puc posar aquí a YouTube. Sí. I a ella li sembla que seria correcte. És un atras per... Que calli aquesta senyora, no? No, que... Bueno, és el que ha de fer, la feina, pobra. Vale, doncs esperem a que calli. Com havíem arrencat? No m'has fet una pregunta? Laura, la meva pregunta és per què estàs tan amargada? Ai, jo no estic amargada, bueno, com per no estar-ho. Mira el panorama mundial, vull dir, algú que s'aixequi i que no estigui amargat. No, però també és el punt aquest que acabes de dir, que ets una mica artista. Sí, els artistes sempre tenim com un alter ego que fa que se't mengi la persona que realment ets. Els artistes ja de per si han de ser narcisistes, egocèntrics, arrogants, i se't menja a vegades I ella s'ho ha pres al peu de la lletra, sí, i és home, narcisista, però en veritat ella és carinyosa, propera... Carinyosa, propera, bona, això t'ho diria qualsevol persona amiga meva. Mira, us ensenyaré una cosa que hem fet ara, que és imitar una foto de la Rosalia un dia que va anar no sé a on, i va agafar uns quesitos, va agafar uns palitos. He decidit portar una mica de palitos de l'Ametller, i la Laura ha fet exactament la mateixa foto. Ja ho veuràs. Ara m'ho pugin. Que t'ho faran, que ara ve. No, que està aquí. Ai, nena, és horrible. La fit estreta, nena. Que tu també... Tot m'ho fa malament, l'estómac. Tu creus que ho faig tot malament? Home, els homes, en general, se'ls ha de corregir bastant. Ja us agrada tenir una mare, no mentiu. Mira, hi ha un escriptor que explica que els homes necessitem, més que una mare, com una secretària que ens ordeni, que ens ajudi a estructurar les coses, una cosa molt pràctica. I en canvi les dones necessiten una persona que les faci somiar, que els expliqui el seu conte, que els... Un líder. Jo vull un líder. No, però més en el tema de somiar. Com si fóssiu molt realistes, vosaltres, les noies. Molt pràctiques, molt... Al final, i aquí se m'enfadarà gent, però bueno, m'és igual, estem fets per tenir més fills. I les dones estan fetes per ser molt pràctiques, perquè tenir un fill és... A mi no em compliquis la vida, No ens compliqueu la vida. Jo la vull fàcil. Clar. Ja és suficient, és parir per allà una cosa així de grossa. Exacte, com per haver d'estar somiant i no sé què. Preocupada. I llavors busqueu un home que us faci somiar una mica i que us faci treure d'aquí. I nosaltres busquem una noia que ens ordeni, perquè ho necessitem. Això és veritat. La natura no menteix, nois. Què ha passat? 50 euros de multa. Què? Però te'ls has pagat ja. Els ho diu, però amor, és que és arribar i els putos franxutos i els estan robant. Estic supercontent. Jo segueixo enfadat. Això que bonic és. Jo estic enfadat. M'han cobrat 50 euros per una puta multa. Estem a puto París. Mira, aquest carrer, la primera vegada que vaig venir a París, em vaig quedar a dormir aquí. I donen ganes de viure en aquesta ciutat, És que més la gent ja... Ens estem equivocant, vull aprendre francès, ho hem fet fatal, això. Aquest és el meu error. Per mi, París és una ciutat frustrada perquè m'hagués agradat... Bueno, el meu tenia projecte de futur de venir a viure aquí. Sento que hem de reconquerir la ciutat, vale? Et sembla bé? Sí. Mira, el Sena, tio. Entenem com hem de perfectes aquesta ciutat, no m'ho puc creure. Mira, per fi, tio, una mica de les nostres paradetes. És que clarament hauríem de viure aquí. És un error viure a Barcelona. I Barcelona està decadent últimament. M'expliques les vegades que has estat tu a París? He estat molt poques vegades a París i només per fer eventos. Per fer eventos? Sí, a Silencio. No has conegut la París amb l'Amour? Home, clar, això sempre. Però la gent vol saber de l'Amour. Però res, fantàstic, què vols, tot pagat. Tot pagat per l'Amour. I París és car, sí. Mira. M'estàs posant nerviosa.
Per què? Perquè vull seure a algun lloc. Esta nena és horrible. Poc estil, poca elegància, poca classe, no hi ha res d'això a Catalunya. Tots són perroflautes i... Molt bé, que et cancel·li. Vinga, cancel·leu-la. Bàsicament estem esperant que se'ns obri l'apartament per poder deixar les maletes. I aquesta nena no para de queixar-se. Com eleves una idea del sexe? Això és perquè has vist molt porno. No, al revés. El porno mata la imaginació. Sí, vols dir? El porno mata la imaginació, no estem d'acord? I això ho diuen molt les feministes. Et fa veure el sexe molt d'una manera concreta. I et fa veure moltes coses estranyes i que imagines... potser mai t'hauries imaginat, no? Tu has mirat molt porno a la teva vida? No, mai. Mai? Mai. No m'ho crec, mai no m'ho crec. Bueno, veiem, ho he vist, són 3 segons que et surten allà anuncis Jo estic a l'últim any detox de porno. És que és horrorós, I m'ha canviat la vida. Però veus, aquest és un altre exemple. Per mi, mirar porno t'empobreix l'ànima. Si mires porno, si menges... Menjar merda, tot merda. Exacte, tot això t'enfonsa l'ànima. En canvi, alabar-ho, intentar No menjar bé, consumir-ho. intentar tenir una idea... No, valorar la persona per com és i no tenir aquest... Ja, però jo el que dic, o sigui, s'entén molt bé amb el que estic dient. Lo més pobre és mirar porno i menjar fast food. Lo més elevat és tenir una idea del sexe elevada, que estigui relacionada segurament amb l'amor, i és tenir una idea del menjar també elevada. És a dir, la gent intel·ligent... És ser sensible. La gent intel·ligent és sensible. I ja està. És ser sensible i apreciar les petites coses i tot el que et passa. No ho entendran perquè aquesta conversa ve d'abans, però ens és igual. Ve de ser golafre i de menjar poc. De que jo tinc la teoria que la gent intel·ligent... Menja poc. No, això és la seva. Jo dic que menja molt. Diu que els gordos són intel·ligents. Sí. No intel·ligents i que tenen profunditat d'ànima. I sento que és jo, tot el com que contrari, menjo poc, em fa por no tenir prou de profunditat. Justament el contrari. I diu que és el contrari, que els artistes no mengen. Els artistes no mengen. Per tant, som artistes. Som artistes, clarament. Saps que agrada molt a la gent? Què? Que critiquem. Sí, nosaltres hem de trobar enemics. És molt important això a la vida, trobar enemics, perquè llavors crees complicitat amb altra gent per tenir els mateixos enemics. Per tant, quin és digue'm un enemic? No, a mi em cauen molt bé els meus enemics, t'he de dir. Jo seria abans molt amiga del meu enemic que no amiga de... Sí? Sí. O sigui, tu series molt amiga de la Juana Dolores? Sí. La consideres enemiga? Sí. I series amiga de la Juana Dolores? Jo no la puc suportar. Sí, perquè em deixa a mi en molta més bona posició que ella, perquè ella m'odiaria i mai faria l'esforç de tenir una conversa amb mi o apropar-se a mi. L'Osito Tous és muy feo, és feíssimo. Jo estic desacord, però el que és veritat és que com més prestigi té el teu enemic, més prestigi tens tu. És a dir, t'has de buscar bons enemics. Una pregunta, què us sembla aquest tipus de vídeos? Hem canviat d'estratègia i ara hem decidit que la nostra estratègia és parlar entre nosaltres, fer converses. A mi m'agrada molt xerrar i molta conversa. Allargar-les i que si us les voleu menjar us les mengeu i qui no se les vulgui menjar no ens interessa. Jo crec que sí. Que ens comentin, no? A mi, sí, que tinguin opinió també al públic. I si no, m'és igual. No, però volem interacció amb ells. Ja. Què penseu? Deixeu-nos els comentaris. Reflexions. Les reflexions a la caixeta de comentaris. Ara mateix farem cinema amb aquesta càmera, que no l'hem fet servir prou. Ensenya'ns una mica el nostre pis parisino, mentre el Vadim es dutxa, pobret. És molt petitet, és una guardilla i no sabeu la puta gincama que ens han fet per entrar fins aquí. Hem estat 40 minuts per trobar les claus. I com es fa? Sí, el que... Sí, mira. Sempre que t'agafes una guardilla, hi ha una entrada que et porta al sostre. És que hi ha com espumeta d'aquella del sostre. Clar, després la sabrem encaixar, sí, no? Però no es mou. És totalment quadrat. Saps què? Encara confio que hi hagi una altra. Però sempre n'hi ha, de veritat. Anem a buscar si hi ha una altra guardilla. Hem trobat una porta just fora de l'apartament i tenim una clau. Ah, però ja veig que no encaixa la clau, No, és més gran. Ai! A veure, què hi ha aquí dintre? T'imagines que em roben el mòbil? Ai, que asco! Mira, tenim una petita llar de foc imaginària. Molt bé, aquest pis. És el que necessitem. Estan en la millor zona de tot París. Mira. Ah, és que ojo.
És massa pendent, si no ho faria jo, Família, el grup es divideix i ens n'anem cadascú amb missions secundàries. La Laura va amb les noies i nosaltres anem al bar Hemingway, el millor puto bar no només de París, sinó de tota Europa. Això em fa molt feliç. Jo només vinc a París per venir a aquest bar i no és ni puta broma. French 75. I el que us anava a dir és que la Laura va al Cortado i està bé que vagi al Cortado perquè allà és on la Rosalia va anar-hi. De fet, al Cortado van fer una campanya. Ara vull que veieu els carrers de París perquè és una cosa que el dia està preciós. Ai, mira on estem, tio. Estem a la illa Sant Luis, en aquest apartament d'aquí, allà dalt de tot. Vale. És una puta meravella. Família, estic absolutament enfonsat, molt cansat. Oi que sí? Quin idiota, tio, quina ràbia. Perquè facis les coses bé, però en comptes de dir tu, et fan sentir estúpid. Sí, et menyspreen de mala manera, tio. Menyspreu, com... Ens ha passat una cosa, volíem anar a l'Ami Luis, que és un restaurant dels millors... Bueno, jo estic obsessionat. Porto tota la setmana jo trucant i dient vull reservar pel diumenge. I 2 vegades m'han dit no, els diumenges no fem reserves. I els dilluns no obrim, els dimarts tampoc. Llavors l'única opció d'anar-hi era venir avui diumenge. He dit, vale, si no hi ha reserva ja anem d'hora. I hem anat relativament... Bueno, hem anat una mica tard. I he preguntat i em diu, no, si no teniu reserva, aquí no entreu. Llavors la Laura és que no teníem prou flow, que anàvem com primos. Sí, tu vols algú que gasti bitllets. La meva teoria és que no som prou francesos. Què tal amb les teves amigues? Molt bé, m'ho he passat genial. Les estimo tant. Vols fer-lo de like i tal? Doneu like, subscriviu-vos i deixeu un comentari a la caixeta. Gràcies.